Estem participant en un projecte per la implicació dels joves en el futur ramader d'Ogassa. El conveni de custòdia és una ajuda mútua entre el pastor i els joves que s'impliquen en el projecte. Hem fet 3 projectes, arreglar el que era la bassa, fer-la més fonda perquè la puguin arreglar, sí, perquè puguin hi haver amfibis i a més insectes i animals perquè els més petits puguin gaudir-ne i poder-ne estudiar. Després també hem fet les caixes niu, que després hem anat a penjar-les amb GPS i als nostres nois els ha agradat molt, s'ha motivat molt al veure que era una cosa que després doncs ho haurien penjat. I per últim hem fet la sega de camps per poder alimentar les vaques i estem molt contents perquè veiem que és una cosa que és important i que li veuen anar a fer.